Temps era temps, fa molts anys i panys. Hi hagué un bosc misteriós que estava ple de paranys. Enmig de la boscúria... Prou! Misha, la gata, Violeta. Ens agrada ballar. Mira bé com es fa. Espavila't i mou el marit. És molt divertit. Balla, balla, balla amb la Misha. Amb la Misha anem a investigar. La sopa. Ah, ostres! Són anys de pràctica, Misha. Torna-ho a fer. El secret d'aquesta sopa és tallar bé les verdures. Tothom em parla de la teva sopa. Vols que et digui un secret? No n'hi ha cap de secret. Hi has de posar molt d'amor i prou. Amb això ja ho tindrem tot a punt. No hi falta res? No, Ni una mica de sal? potser un polsim, però si hi falta ja l'afegirem al final. Ei, les estovalles maques i garlandes. Esclar, la meva sopa es mereix tots els honors. Vaig a vestir-me. Els convidats no trigaran. Ah, però si estàs molt guapa, àvia. Misha, no toquis res, que et conec. Ai! Oh, Què et passa, Misha? Necessito que m'ajudeu. Hilari, has portat allò? Sí. Quina oloreta que fa. Ara veureu què passa. Aigua, aigua! Necessito aigua! Ho veieu? Que estrany. Si a l'Hilari li agrada tot. Li he fet molt bé la sopa i els convidats són a punt d'arribar. Què podem fer? És evident, preparar una altra sopa. I com es fa una sopa? L'àvia m'ha dit que la seva sopa no té cap secret, només hi hem de posar molt d'amor. Amor? No. I on és la recepta? Al seu cap. Quina taula més bonica. Hola, Verònica. Avui tinc un sopar molt important amb els amics del casal. Venen a tastar la meva sopa especial. Oh, de veritat? Una sopa especial? De què està feta? Ui, de moltes verdures. Oh, quines verdures? Bé, d'això... I què més ha dit, va? Pastanagues. Sento alguna cosa. Què fa fer? El timbre! Correu! Però què feu? Oh, aquesta mainada. Va, que arriben els convidats. Aquesta missió serà molt difícil per mi. Em fa venir molta gana. Hilari, treu el que has portat. Oh! Què és això? És per fer la permanent? No, és el supertallador de l'Hilari. Supertallador? I com funciona? Les coses es van posant per aquí i van sortint totes amb la forma que triïs per aquí. Veus? Per l'altre costat. Però jo mai ho he provat amb verdures. Operació Salvem la sopa en marxa! I com ho hem de tallar? Amb molt d'amor, Hilari, amb molt d'amor. Oh, però que Tots els convidats ja són aquí. Ja ve la teva àvia. Hem de canviar la sopa. Ràpid! No! Què? Què passa? Què heu fet ja? Àvia, jo... és que... La Misha! Les verdures! La sopa! Oh, però quina gràcia! Ho heu fet vosaltres? Molt bonic. I ara vaig a servir els convidats. No! Què passa? Ei, voleu que us canti la cançó de les floretes? Sí!
Voleu dir ara? M'agraden les floretes a dalt de les casetes. M'agrada el girassol perquè mira quan ell vol. Ah, a mi aquesta cançó em fa venir gana. Els convidats que mengin pa. De pressa, hem de posar totes les verdures a l'olla. Quina olla? Això serviria? Gràcies a tots, gràcies a tots. Bé, ara sí. La sopa ja està. Espero que us agradi. Oh, què és això? La sopa. Com? Àvia, és que jo he fet malbé la sopa. Em sap molt de greu. Que bona. La sopa freda està perfecta. Què? Però no era aquesta? No, aquesta és una altra sopa freda per demà. Ja ens podem menjar la sopa de cors? Oh! Tom, què és això? Cors? Una sopa amb cors? És una sopa feta amb molt d'amor, senyora Canitxa. Que bona!